ara toca el torn a l'Eliseu Carbonell i Camós. Jo li faré la presentació. L'Eliseu, ja fa uns anys que es coneixem, doctor en Antropologia Social i professor agregat a la Universitat de Girona. Ha estat investigador visitant a la Universitat d'Oxford i a la Universitat del Quebec, a Montreal. Entre les seves publicacions es compten els següents llibres: Ser o no ser de mar, Ser o no ser de mar, Arenys, Història, Patrimoni i Antropologia Marítima, amb Miquel Doñate i Pablo Romero, 2011. La patrimonialització de la cultura marítima, amb Joan Lluís Alegret, el 2012. Records d'una dona de mar, amb l'Esther Pujol, el llibre que abans us he dit, del 2012. Les dones i el mar, amb Eulàlia Torra, 2015. I la participació en obres col·lectives com el manual de Raoul Lange Handbook of Ocean Resources and Management del 2015 i de Raoul Lange Handbook of Maritime Security. Moltes gràcies, Eliseu. Ens fa molta il·lusió que estigui aquí a l'Eliseu perquè és de les persones que més sap de patrimoni al nostre país. Moltes gràcies. Endavant. Agustí, moltes gràcies per aquesta presentació, que una persona amb els coneixements i amb la teva saviesa digui que jo en sé de patrimoni, doncs és... En fi, t'està endavant d'una autoritat així. Per tant, gràcies. Però sobretot gràcies per convidar-me en aquestes jornades europees de patrimoni, que realment em fa moltíssima il·lusió ser aquí, a Vilassar, i quan em va trucar i em va convidar, doncs, em va fer molta alegria, no? I saber, a més, el motiu pel qual doncs, feu aquestes jornades, doncs, encara més, perquè confirma una cosa que us explicaré, i és que, efectivament, està havent-hi un renaixement del patrimoni marítim al nostre país, que està sent observat des de fora, també, perquè, tot i que hi ha coses que es fan malament, com a tot arreu, hi ha coses que es fan molt bé, i sobretot perquè és un moviment que està sorgint de baix cap a dalt, i és això, diríem, la característica que el fa més interessant. Bé, jo us parlaré, com ha dit l'Agustí, aquest és el títol de la meva xerrada, que és el patrimoni marítim, marítim o pesquer, i per què cal conservar-lo. I això es pot resumir, doncs, simplement dient que el patrimoni és important perquè ens ajuda a respondre aquesta pregunta: qui som nosaltres? És, per tant, un tema de saber qui som, on som, d'on venim, cap on anem, com explicava molt bé abans l'Agustí. No? I si no tenim aquest instrument, doncs quedem desorientats i quedem una mica confosos en el magma de la globalització en la que vivim, no? que la gent, doncs, ve a Mallorca i no sap que està en una illa, de fet, no? És... Bé, què és el que fa singular el patrimoni marítim o pesquer? Abans l'Agustí ja ens ha explicat quins elements composen el patrimoni marítim, i com qualsevol tipus de patrimoni, doncs, es divideixen béns mobles i immobles. I després els immaterials. El que passa és que aquesta és una classificació purament teòrica que no es correspon per res amb la realitat, perquè què vol dir que un element és un patrimoni moble o que és immoble? El fet que no es pugui moure d'allà perquè està clavat, bueno, doncs el podem transportar. De fet, hi ha molts elements que ens has mostrat que servien per viatjar i ara estan... s'han convertit en un immoble. I després hi ha molts elements, sobretot mobles, que per ells mateixos, si els entenem només com un element moble, com un bé patrimonial moble, li traiem tot el sentit. I merament l'observem
com un objecte estètic, és a dir, una persona que no sap res de la mar pot trobar molt estètic una nansa i pot dir, coi, això és una obra d'art. És una obra d'art, calia ser un mestre per construir aquesta cosa, aquest objecte que ve aquí, aquest bé immoble, que té unes proporcions, una estètica extraordinàries, no? Un Picasso. Però això no està dient res d'aquest objecte, no? O al contrari, pot agafar un exvot, una tauleta policromada i dir, ostres, això que ho ha pintat, no sabia gaire de pintar, això ho ha fet un nen petit, no? Pintat aquí, mira, imagina un exvot, no? Això és buidar de contingut completament el valor del patrimoni, perquè el que dona significat, el que dona valor en aquell objecte moble és tot el seu valor immaterial, és a dir, tots aquells coneixements, no només per construir aquella nansa, sinó per que fos efectiva en aquell medi natural concret en el qual s'utilitzava, que després l'utilitzes en un altre lloc i no agafes cap peix, no? I pel que fa a la tauleta policromada, hem d'entendre que allò era un diàleg de la gent de l'aquí, on estem ara, amb el més enllà. No? Era una negociació en un moment de molt perill davant de la mort, doncs arribaves a un pacte. Arribaves a un pacte amb el més enllà i deies, mira, tu salva'm i jo faré doncs, aquesta peregrinació amb aquest rem o fins a la meitat del lloc o faré aquesta tauleta i després la portaré. I és entendre aquest diàleg de l'ara i aquí amb el més enllà el que dona valor d'aquella tauleta que a més ens pot remuntar a èpoques molt remotes, no? Perquè tenim exvots des del món clàssic.